Avui hem clausurat l'exposició de documents i arxius històrics de la Villa de Catí, que una exposició que ha estat oberta des del 9 d'octubre fins al dia d'avui i per la qual han passat al voltant de mil persones uns documents històrics que se van perdre quan a la Guerra Civil i que han estat recuperats i restaurats per l'arxiu provincial de la Diputació Provincial de Castelló i que permeten d'alguna manera que la Diputació mantingui, preserve, guarda i custodi el, el, patrimoni provincial que és sense cap dubte una font d'atractiu turístic i patrimonial per, a, per al nostre territori.